que té la veu agafada de tants actes com fa, on es pot sentir la Núria Picas implicada quan no corre, quan no està fent esport, quan no s'enfila, la Núria està treballant per guany. El batec sona molt i molt fort. Esteu a punt per fer bategar? Doncs endavant! Quan s'enfila per les muntanyes del Berguedà. I t'has quedat tan empedalit que t'has quedat sense paraules. No, estava intentant entrar, però no sé per què no em sentíeu. I